avui el diumenge hem fet que una feira que és l'ambientació dels carrers i les cases del centre d'aquí al poble, i bàsicament el que hem fet ha sigut fer una taverna d'època, com si fos a finals del segle XIX, i que els plats que han cuinat amb un grup de dones d'aquí al poble siguin receptes de finals del segle XIX, i per això l'hem titulada Taverna Farta Pobres. Totes les cases tenen la recuperació del que havien sigut les botigues i els establiments que hi havia en aquella època, que hem pogut parlar amb els avis que ens expliquessin com estava composat, on hi havia una carnisseria, una peixateria, una barberia, la vaqueria, allà on venien gra, i que llavors l'ambientació d'aquest espai sigui el màxim de recreació possible. La batalla aquest any hem fet el format que fos a la nit, el dia abans, el dissabte a la nit, i hem fet un format una mica més innovador, barrejant el que serien imatges digitals d'una pel·lícula que vam filmar d'uns pocs minuts, que veiem com s'acostaven els diferents exèrcits, diguéssim, pel voltant del poble, i que llavors aquí al Pens és el moment que trobava la batalla. Això ho vam fer-ho al vespre d'ahir, del dissabte, en el moment en què s'acostaven i era el moment de la mort d'en Cabrinetti, i la representació del moment de la mort d'en Cabrinetti és ben bé aquí a la mig de la plaça, amb l'espectacularitat dels trons, les traques i una mica la recerca del botí, que en aquell moment va quedar-se a Valls. Joc.